Bé, moltes gràcies, Enric i Lena. Obrim el debat. Sí que els agrairia que aquells que vulguin prendre la paraula que no facin un discurs llarg per permetre, sí, perquè de vegades no són qüestions, sinó que ja són llargs discursos, i que sí que agrairé que centrin la qüestió, que sigui polèmica o no polèmica, però que intentin permetre que tots aquells que vulguin parlar amb aquesta mitja hora que en tenim puguin parlar. Moltes gràcies. I vist que de moment ningú s'anima, jo sí que voldria posar sobre la taula, doncs, ella, l'Helena, comentava l'Helena comentava efectivament que fins on està el límit d'aquesta convivència o d'aquesta coordinació entre les diverses religions, i sobretot entre aspectes externes que potser comporten determinades religions, no? Potser m'agradaria que aprofundessis en un tema que ha creat molt debat, que és el tema de la utilització del vel o del burca, que comporta determinades religions. Clar, un dels aspectes justament és aquesta manifestació visible, no?, de la pròpia tradició religiosa. Hi ha algunes tradicions religioses, doncs, que tenen uns símbols més visibles que altres, però totes les tradicions religioses tenen els seus símbols, En aquest cas, dins de la comunitat musulmana, un dels símbols visibles podria ser aquest hijab, aquest mocador, sí?, o aquest vel. Entre els sikhs, doncs, un altre símbol visible podria ser el turban, entre els jueus l'equipa, etc. Vull dir que enumerar-ho seria llarguíssim. Clar, això ens planteja ens ha plantejat en diverses ocasions moltes dificultats. Què passa concretament amb l'aspecte del mocador? A França ja hem vist que la resposta que van donar el 2004 amb la coneguda llei del vel, però malauradament és la llei de la laïcitat, d'acord? Però va sortir com la llei del vel. Aquesta llei a França el 2004 parlava de prohibir símbols religiosos visibles o ostensibles a l'escola pública, sí? Obligatòria. Si a la universitat no afectava. Clar, símbols visibles o ostensibles. Aquí va passar el problema a les escoles, als professorat, de jutjar què era visible o no, què era tolerable o no, etc. I aquí va posar, i agafo l'exemple de França perquè ens serveix molt, molt clar, perquè va posar en un conflicte a moltes persones. Ens trobem de noies, adolescents, que arribaven a l'institut, aquell curs escolar que es posava en el desenvolupament, la implementació de la llei, i els hi deien: ets francesa o ets musulmana? Els hi venien a fer aquesta pregunta: ets francesa o ets musulmana? Si ets francesa, t'has de treure el mocador, el hijab, i pots entrar. Si persisteixes a ser musulmana i voler-ho manifestar, sí? Si ho vols ocultar i amagar-ho i deixar-ho en l'espai privat, doncs cap problema, però si persisteixes en voler-ho manifestar, no pots entrar a aquesta escola pública. Sí? És polèmic, Ja ho sé que és polèmic, perquè a França ens hem trobat, o ens trobem, doncs, que evidentment hi ha noies que han patit, doncs, la pressió per, en aquest cas, posar-se el mocador. Però vull subratllar que no és majoritari. Sí? I la desigualtat de gènere, malauradament, existeix en totes les cultures. Jo sempre ho dic, si algú em presenta alguna societat on no hi hagi desigualtat de gènere, jo immigro, però ja mateix, agafo les maletes i me'n vaig. Però malauradament no hi ha cap societat que hi hagi igualtat de gènere 100%. Sí? És a dir, és un repte aquí universal de totes les comunitats i totes les tradicions religioses, etc. Per tant, en aquest cas, doncs, evidentment, dins la comunitat musulmana existeix desigualtat de gènere, com en totes, sí? Però ens trobem que hi ha moltes noies musulmanes que decideixen posar-se'l perquè volen,
aquest mocador. I si volen, i moltes d'aquestes noies a més diuen, vull educar-me, és a dir, vull ser francesa i vull participar a la societat francesa, però vull ser musulmana. I aquest és l'exemple, un exemple clar de gestió de la diversitat. Si sóc musulmana i sóc francesa, haig de tenir cabuda. I ser francesa vol dir també, entre altres identitats, poder ser musulmana. Entre altres, no és l'exclusiva, però entre d'altres. Sí? És a dir, dins de la identitat francesa entren diferent diversitat de creences. I més una societat com la francesa, on la comunitat musulmana és de les més importants d'Europa. Sí? I moltes d'aquestes dones el que volen, justament posant-se el hijab, és participar en igualtat de condicions en la societat francesa. Si no, no se'l posarien, no sortirien de casa. Sí? Quan se'l posen és perquè volen participar en l'espai públic. Si no, ja no sortirien de casa. Sí? I aquest és el dilema. Jo un altre... I aquí us parlo d'alumnes. Jo també el plantejament que faig és... Jo, entre altres classes, faig classes a membres a futurs mestres, a magisteri, i tinc alumnes amb mocador, que d'aquí 3 anys seran mestres. Posem per cas que aprovaran unes oposicions i quan surtin places seran mestres. Què farem? Ja no parlem d'alumnes. Mestres que puguin portar un mocador. Sics que puguin també treure's al magisteri i seran mestres. Etcètera, etcètera. Què farem? Si estem parlant d'un marc de laïcitat, d'igualtat i diferència, com ho gestionem, això? Crearà polèmica, problema o no? Tenen dret o no tenen dret? Tenim servit el debat aquí? Ens demanen una... La meva pregunta justament era aquesta. Perdó. Vist, o sigui, entès el tema de la diferència entre laïcisme i laïcitat, però, clar, si ho plantegem d'una altra manera, no des del punt de vista de l'alumne, sinó del professor, com tu dius, on està el límit en què d'actua la persona o d'actua el funcionari? Entens? Si tu tens el dret de ser persona íntegrament en la teva religiositat, molt bé, quan estàs ocupant un càrrec públic, quan estàs tenint una influència política, hi ha d'haver algun límit entre quan estàs actuant com a tu, com a la teva personalitat o com un representant de l'administració, de l'estat, de la societat, etc, etc, has de prescindir de la teva personalitat o de les teves creences en un moment donat per exercir el teu paper? Aquest és un debat molt important i també tinc la... Sí. Llavors, és molt difícil, i mirem a nivell pràctic cada un de nosaltres, no ens podem desprendre de les identitats que formen part de nosaltres. Sí? Una altra cosa és que exercim el nostre càrrec que ens han donat o la nostra visibilitat pública per fer proselitisme, per dir-ho d'una manera. Sí? Però el fet de manifestar o fer visible la nostra identitat que podria ser religiosa, això no significa fer proselitisme. Està dient aquesta persona el que és o el que vol ser. Però això no fa proselitisme. És com, en aquest cas, tenim, per això dic que tenim conflicte amb les religions, perquè, per exemple, una persona que, ara aquí parlem, que sigui negra, sí? No es pot borrar que sigui negra. És negra i ve amb ell. Sí, la seva identitat, i de fet podria ser aquesta persona una defensora com evidentment dels drets del seu col·lectiu, sí? O si és dona, o si té discapacitats, o si és jove, o si és gran, és a dir, tot això conforma les nostres identitats. Hi ha identitats que no posem en dubte, que són visibles, sí? I que transmeten una informació, sí? El ser musulmà, ser jueu, ser catòlic, transmet una informació. Això no vol dir que aquesta persona el que amb aquesta imatge que està donant estigui invisibilitzant o vulgui donar predominància a la seva religió o tradició religiosa per sobre de les altres. No és contradictori poder manifestar amb
ser respectuós amb la diversitat. I de fet tenim molts exemples, per exemple, la ministra de Noruega és una dona de cultura de Noruega, sí, de cultura, és filla de pakistanesos, per exemple, sí, i ella no se n'amaga que és filla de pakistanesos, sí, inclús en algunes ocasions amb la forma de vestir, per exemple. I jo crec que no se n'ha d'amagar, perquè això forma part de la pluralitat, per exemple, de Noruega. A casa nostra, per exemple, recentment, doncs, per exemple, el polèmic cas de Badalona, tenim una regidora musulmana. Sí? I actualment, l'altre dia veia, és una amiga, veia que, per exemple, ella estava oficiant casaments, sí? Llavors va vestir amb mocador, etc., i està oficiant, per exemple, casaments, en aquest cas, civils, en aquest cas. Això suposa un problema o no suposa un problema? O que les nostres institucions, els representants de les nostres institucions, tinguin certa homogeneïtat i no reflexin la diversitat present a la nostra societat? És problema. A mi em genera més problema això. Jo tenir poca presència de diversitat a les aules universitàries em preocupa més que no pas tenir aquesta presència. No sé si m'explico, eh? Però és polèmic, sí, sí. No és blanc. Bé, em dic Nicolau Said, soc teòleg, però jo crec que amb això del vel, en general, no? Ni la Cuba, ni... Tenim que mirar que el Corán, ni les lleis islàmiques, o sigui, la part de religió, en cap lloc diu que és obligatori, ni... Bueno, tenen que anar vestides dignament i lliurement, etc. Però el que no es pot fer també és imposar la culturació, o sigui, la cultura, a la culturació nostra, en el sentit de no justificar. O sigui, aquí hi ha dues coses. Una és la religió, respecte al 100%, però una altra cosa és la política del país, perquè a cada país musulmà tenen les seves normes polítiques, no de l'islam, no de la religió. O sigui, la religió la tenim que respectar per sobre de tot. I les seves lleis, el Corán, però fem molta literatura, molta filosofia sobre un concepte en el qual és no solament de minoria, sinó que alguns ni saben el per què. I alguns o algunes ho porten imposat, a lo millor pel marit. O sigui, no podem fer una qüestió religiosa, agafar la part essencial de la religió, de l'islam, amb aquestes coses culturals que, a més, en cada país d'ells mateixos és totalment diferent. Perquè no podem parlar al Marroc mateix, que és el que més tenim, precisament, no. I, en canvi, algunes ho porten i, a més, i ho porten aquí i no ho porten allà, a més, el vel. Jo parlo concretament, per exemple, de Sant Joan de les Abadesses. Escolta, però tu al teu país... No, però és que a mi m'agrada que aquí sàpiguen que... I tampoc compleixen la llei islàmica, o sigui, la qüestió islàmica de la religió, no? Perquè una cosa és ser musulmà i una cosa és seguir la religió de l'islam. Gràcies. Clar, aquí hauríem de parlar, no, doncs, amb dones musulmanes, sí? Jo crec que serien les que tindrien més autoritat per poder-ne parlar, sí? Però a mi també ha sigut un tema que m'ha interessat molt, a través d'aquest, per poder parlar del reconeixement de la diversitat religiosa. Certament, quan llegim el Coran, enlloc diu explícitament res del mocador, però jo, quan formulo això, em trobo, dins del feminisme islàmic, per exemple, un gran debat. Sí? Si dius això, s'obre un gran debat, perquè tindràs les dones que t'estan dient no, sí que ho diu, sí? I altres que et diran no ho diu. D'acord? Bueno, però aquí deixem anar el debat. Sí? Jo aquí ja no... Aquí convido que tothom es llegeixi la font original, que sempre és el millor, no el que una persona digui, sinó ens llegim la font original, que hi ha molt bones traduccions, en aquest cas,
i jutgem cada un de nosaltres, no? Però en aquest cas a mi el que ens hauria de preocupar o el que ens hauria de s'haurien de fixar és la religió, una tradició religiosa la fan els creients o els practicants, sí? Les fan les persones, no és un ens abstracte, sí? I en aquest cas la plasmació d'aquesta religió, el decidir si es posen o no el mocador, ho decidiran les pròpies dones. Si algú ha interpretat, amb els versets que han llegit, han interpretat que han de posar-se el mocador, per altra part, que aquí l'hem traduït, l'hem fet quan li preguntem a aquestes dones el mocador, diuen, un altre cop aquí parlem del mocador, el problema l'hem fet Occident sobre el mocador moltes vegades, eh? També és cert que en alguns països musulmans que són fèrries dictadures hi han hagut imposicions, d'acord? Però aquí, com molt bé feia la distinció, una cosa és la religió i l'altra cosa és la política, sí? I a vegades, en nom de la religió, s'ha justificat moltíssimes coses, sí? Per tant, s'ha imposat en alguns països el mocador. En algunes famílies s'ha imposat, també és cert, però torno a dir, en altres comunitats religioses i culturals s'han imposat altres coses a les dones. Les dones és un dels col·lectius doncs, vulnerables i que pateix discriminació. I cada col·lectiu doncs, té la seva problemàtica. De fet, no, només cal veure les dades que tenim de violència de gènere i aquí no són exclusives d'una comunitat, són esfereïdores. D'acord? Per tant, és un repte que tenim. El tema de la desigualtat de gènere i de la violència. Sí? En el cas aquest concret, en el cas concret, per exemple, del feminisme islàmic, hi ha un intens debat sobre quin és el paper de la dona a la religió i, de fet, el que em resulta molt interessant és que les dones estan analitzant aquest islam en clau d'igualtat. Sí? Allà on altres estan analitzant aquell islam en clau de desigualtat i justificar desigualtat, hi ha dones que ho estan fent en clau d'igualtat i això és el que em resulta molt interessant, sí? De dones que evidentment saben, i homes també, evidentment hi ha homes que les recolzen, que saben conciliar doncs, aspectes d'universalitat, com pot ser d'igualtat de gènere, amb tradició religiosa, i això és el que em resulta interessant. I el mocador o aquest vel, el que és important no és el vel en si, és si és triat o no. Aquest és el que hem de perseguir. Si no és triat, ho hem de perseguir, perquè ens posarem al costat d'una persona que és víctima. Ja pot ser de posar-se un mocador o de patir una violència de gènere. M'és igual. Hem de perseguir quan no és triat, però en molts casos és triat. I és igual els motius. Hi ha alguns poden ser culturals, altres pot ser perquè considera que a nivell religiós doncs, respecta la religió millor així, altres poden ser polítics, sí? Etcètera, etcètera. D'acord? Sí. Bé, gràcies. Jo volia comentar que si bé trobo, bueno, m'ha agradat molt tot això que heu fet sobre la diversitat religiosa perquè és molt necessari més en el moment que estem, però com encaixem la diversitat religiosa en una constitució on hi ha, evidentment, pluralitat i diversitat i hi ha confessionalisme, però a la vegada hi ha una clara vinculació a l'Església Catòlica. I també hi ha casos en els que, o sigui, es subvencione per part d'administracions públiques per cedir espais a... Llavors, si volem encaixar minories, com serien, per exemple, doncs, els islàmics o budistes, el que sigui, com podem encaixar si clarament hi ha una part majoritària quan el mateix Tribunal de Drets Humans diu que una democràcia no és només la majoria, sinó encaixar les minories també. Llavors, aquesta és la meva pregunta.
Veure, jo entro en el tema jurídic que planteges. Parteixes d'una base que no és correcta. La Constitució, precisament el que preveu l'article 14 de la Constitució, és la llibertat religiosa. Per tant, no podem dir que com és possible que una Constitució que empara determinades religions. No és així. La Constitució, precisament, el que fa és un pronunciament ampli d'igualtat, entre d'altres, per la diversitat religiosa. Altra cosa és que parlem o no parlem d'un estat aconfessional. Això és diferent. És diferent el que l'Estat vulgui ajudar econòmicament o amb subvencions o amb allò que sigui a les diverses religions. Pensem que és cert que en una època anterior l'Estat espanyol no era aconfessional, sinó que era un estat declarat catòlic amb vinculació amb el Vaticà i amb la religió catòlica, però a hores d'ara totes aquelles subvencions o ajuts que es fan a Catalunya, parlo de Catalunya, que és el que realment conec, es fan amb concursos públics i amb possibilitat de participació de qualsevol confessió religiosa. O sigui que sí que a nivell jurídic no podem dir que la Constitució empara que el govern ajudi a les religions, perquè no, el plantejament no és aquest. La Constitució ens deixa ben clar la llibertat religiosa i després els governs ajuden, però igual que ajuden altres col·lectius, com poden ser ONGs, com poden ser hospitals, com poden ser col·legis, sindicats, empresa. És a dir, el tema religiós no es té per què deixar de banda totalment perquè sigui religiós, sinó que el que s'ha de fer és que si tu fomentes la diversitat religiosa, ho has de fer amb igualtat de condicions per totes les confessions. I això és el que es fa. Es permet la participació de tothom. Ara, per exemple, quan es dona una subvenció a determinades col·lectius, a determinats col·lectius, es mira, es posa una sèrie de bases i en funció del compliment d'aquestes clàusules que es posen a les plets per atorgar les subvencions, en funció del compliment dels requisits, tens més o menys possibilitat d'obtindre una determinada subvenció. Però no vol dir que s'afavoreixi a uns enfront dels altres. Només és un tema de terminologia, si tant el director general com la doctora com qui consideri de la taula em podien contestar. Durant tota l'hora i mitja que s'ha parlat de religió per tradició. I en cap moment, la meva pregunta és, si es parla només de religió per tradició, amb totes les estadístiques que se'ns ha donat, això exclou la part de la convicció? O per què s'afegeix a l'adjectiu de tradició? No sé si queda clara la pregunta. No, si l'entenc o no, m'ho diràs. Sí. És a dir, jo quan faig una intervenció com la d'avui, miro de parlar simultàniament, potser no sempre ho faig, però miro de parlar simultàniament de confessions i tradicions religioses, o religions i tradicions religioses. A vegades afegeixo, sí, tradicions, però miro de no parlar només de tradicions. Disculpeu si alguna vegada he parlat només de tradicions religioses. És a dir, ho faig perquè no sóc un expert en les 13 religions presents en el país, però hi ha gent que d'aquestes 13, algú, amb aquests debats que deia la doctora Elena de Bottom, justament faria tot una disquisició de si és una religió o no és una religió, m'ho invento, perdoneu, el budisme. Bueno, doncs algú diu, no, és una tradició religiosa. Bueno, doncs en aquest sentit jo miro d'intervenir sempre parlant de religions i de tradicions religioses, per intentar aquí abarcar-ho tot i que ningú, per problemes justament terminològics, ens encallem, no? Fem l'última paraula, Sí, a veure, a més era una mica com a anècdota, més per distendre una mica el tema. Volia sometre a... m'acopla, perdó, al parer de la taula, de la mesa,
què li semblava la última sentència de l'Audiència Nacional que acaba de sortir, és un tema d'actualitat, és a més una anècdota, suposo que ja ho saben. L'Audiència Nacional ha dit que condecorar una verge amb una medalla d'or és totalment normal en aquest país, molt loable. És el seu pare. Si no la tenen, li facilito. Bé, jo crec que considero, i amb tot el respecte del món, que des d'aquesta taula frívolament jutjar una sentència no s'ha de fer. Jo les sentències, a més jo he estat durant 10 anys magistrada de l'Audiència de Barcelona, per tant jo crec que una sentència no es pot jutjar des d'un titular de premsa, no es pot jutjar fins que... Ho dic perquè jo en aquest moment no m'he llegit la sentència sencera. Per tant, jo no opinaré jurídicament, perquè crec que és el que hem de fer quan parlem de sentències, no de del fons d'un titular, sinó del que jurídicament ha portat a un tribunal a dictar el fallo determinat. De vegades ens quedem amb una frase sense tenir en compte que per arribar a una sentència hi ha hagut un procediment que ha començat amb una demanda o amb una denúncia o amb una querella, depenent de quin tipus de procediment és, s'han aportat en el tribunal uns fets, s'han realitzat unes proves sobre aquests fets i han comportat una deliberació per part d'un tribunal que ha decidit X. Per tant, des d'aquesta taula jo crec que no puc entrar a valorar la qüestió que vostè fa perquè crec que va més enllà del tema jurídic que com a juristes i en el centre d'estudis jurídics és el que hauríem de valorar. Gràcies. Perdoneu, he fet algun intent d'obrir una pàgina web i no ho he aconseguit, però com a exemple una mica del que deia la doctora Lena de Botton, si busqueu, és tan fàcil. Jo en l'iPhone ho he aconseguit, de debò, però en pantalla no puc. Si poseu a Google SIC, govern i Canadà, doncs podríeu llegir una notícia, per exemple, de recent del Washington Post, perquè hi va haver eleccions al Canadà fa unes setmanes, i han constituït un nou govern. No? Bé, en aquest nou govern és interessant saber, per exemple, que hi ha quatre ministres que són de religió sikh, per exemple, no? Dels que la doctora Elena de Botton deia que van amb el seu turbant, no? Per exemple. Segurament són aquells fets que aquí encara ens sobtarien, però que demostren fins a quin punt una societat com el Canadà, coses que aquí encara ens susciten doncs molta conversa, per dir-ho d'una manera suau, doncs en altres països molt més acostumats i molt més que han anat interioritzant aquesta diversitat des de fa molt més temps, doncs fins a quin punt és doncs normal, insisteixo, que a la presa de possessió d'un govern, doncs en aquest moment al Canadà hi hagi quatre persones de religió sikh, no? Volia ensenyar la notícia, però no he pogut. Res més, directora. Tanquem aquesta jornada. Els hi vull donar un altre cop les gràcies per estar aquí, perquè aquestes jornades no tenen cap sentit sense que vostès estiguin presents, sense la seva participació, la seva intervenció, i per tant moltes gràcies a vostès i per suposat als ponents per haver vingut aquesta tarda. Gràcies.